Benvolgudes companyes i companys gestors. Us vull desitjar unes bones vacances d'estiu. Segur que molts de vosaltres gaudireu properament d'uns merescuts dies de descans i de desconnexió. Sens dubte, aquest període és molt necessari per recarregar forces. Els darrers mesos han estat molt intensos per a tothom. La campanya de renda, que representa un pic de treball per la gran majoria de nosaltres. Però val a dir que hem tornat a complir amb escreix. Hem demostrat el que som: professionalitat, excel·lència i compromís. Ens ho reconeixen les empreses, els ciutadans i les institucions públiques. Així mateix, també ho fan els mitjans de comunicació, que durant aquestes intenses setmanes reflecteixen la nostra feina i els nostres coneixements tècnics a través dels seus articles i els seus espais audiovisuals. Però no tot ha estat renta per als gestors administratius en aquests darrers mesos. Els despatxos són una màquina que no para mai. Un servei constant que permet que la roda que mou l'economia funcioni perfectament en tot allò relacionat amb els procediments administratius. No podem parar en tot l'any, però ara és hora d'un merescut descans. I el Col·legi Oficial de Gestors Administratius de Catalunya també arriba a aquest període estival. I ho fem també amb la satisfacció de la feina ben feta. En breu tindreu a la vostra disposició nous serveis que hem estat treballant, projectes que fan encara més fort el nostre col·lectiu. Hem subscrit un conveni amb una empresa especialitzada per facilitar l'accés a les subvencions públiques d'una manera àgil, senzilla. Aquest nou servei digital de processos automatitzats té l'objectiu de donar més valor afegit als nostres despatxos en la gestió de subvencions i poder obrir nous camps per als nostres clients. D'altra banda, està previst el llançament d'un altre nou servei que neix amb la voluntat d'esdevenir una solució global per al col·lectiu. Es tracta d'una iniciativa que facilitarà als col·legiats i als seus clients el compliment de la normativa, la implementació i la gestió tant d'un canal de denúncies com un pla de prevenció penal. El conveni establert permetrà la contractació de plataformes telemàtiques segures, en condicions avantatjoses i amb descomptes exclusius, així com l'accés a l'assessorament jurídic especialitzat. Us trasllado, doncs, aquestes novetats amb la satisfacció de veure que el nostre col·legi i la nostra professió continuen fent progressos constants. Us dic tot això per primera vegada des de les renovades instal·lacions de la seu col·legial de Barcelona, que inaugurarem després de l'estiu. Aquestes instal·lacions han estat renovades amb la voluntat de donar un pas endavant i que aquest espai comú de tots els col·legiats i col·legiades reflecteixi fidelment el creixement i la rellevància de la nostra professió en l'àmbit socioeconòmic del país. Sens dubte, ho hem aconseguit. Aquest espai renovat i, com sempre, tots els que treballem al col·legi estem a la vostra completa disposició. Tingueu un molt bon estiu.